El Mobile World Center de Barcelona ha acollit la primera fira ocupacional del sector del mòbil, emmarcada dins els actes del Congrés de Mòbils. 500 aspirants s'han pogut posar en contacte amb les empreses participants, unes 30, per optar a una de les 150 ofertes de feina que presentaven. Jo crec que és una magnífica iniciativa que demostra, a més, doncs, que el mobile va molt més enllà de la presentació de les darreres novetats tecnològiques i tal, que és molt important, sinó també té aquest punt que reforça i ajuda en l'àmbit de l'ocupació com a sector nouquès i amb una enorme potencialitat de creixement. Els candidats han estat molt variats, des de joves que no han treballat mai fins a professionals amb experiència que volen ampliar les seves opcions professionals. Bueno, he tirado currículums a varias empresas que trabajan en el sector de la consultoría o también en sectores específicos de proyectos en telecomunicaciones, ya sea en redes, en sistemas. Y sí, hay muchas empresas que han aceptado muy bien mi currículum y me han dado sus contactos. Jo crec que avui en dia o et recicles i et fiques en el món de les noves tecnologies o si no ho tens una mica complicat, perquè és el que mou el món en aquest moment. Jo aposto per això, a veure si tinc sort. Per a les empreses, aquesta jornada també ha estat molt beneficiosa. En total es buscaven fins a 40 perfils professionals i ja s'han pogut fer els primers contactes. Nosaltres, com a Indra, realment busquem perfils que siguin tant de desenvolupadors com perfils funcionals, és a dir, gent que realment pugui entendre els processos dels nostres clients i gent que els agradi molt i que la seva passió sigui la tecnologia per tal de desenvolupar les solucions que nosaltres oferim. Nos están llegando muchos perfiles de gente que quiere reciclarse a la parte de mobile, es algo muy innovador y entonces la gente está haciendo muchos cursos. Nos vienen muy bien estos perfiles que se están reciclando y además es un foro fundamental para darnos a conocer como empresa que somos y poder hacer mucho branding. La jornada també ha acollit diverses sessions informatives sobre l'oferta de formació tecnològica en aquest sector. La idea és que aquesta trobada no es quedi aquí i serveixi per crear noves oportunitats de feina en el futur.